Bon dia. A veure... Ah, mira, ja hi ha algú. Bon dia, què tal? Hola, Pilarín, com estàs? Que bé, aniré esperant que entri una mica de gent. Mira, mentrestant em recolliré els cabells, així no em molesten. Com esteu? Mira, mentrestant, abans de començar us aniré explicant una mica, així deixem temps que la gent vagi entrant. Ahir, que us vaig fer uns vídeos, que és bastant estrany perquè em fa molta vergonya fer aquestes coses, us vaig explicar que avui faria aquest directe perquè per llegir un dels contes guanyadors del Premi Pilarín Vallès i si voleu, mentrestant us vaig explicant una mica què són i qui organitza, com funciona, i així anem deixant que la gent entri. Doncs aquests premis els organitza l'obra social de Sant Joan de Déu i l'editorial Mediterrània. De fet, si no m'equivoco, fa 17 anys que els organitzen, és la 17a edició aquest any, i els organitzen són uns premis de contes infantils que, per tant, fan que totes les escoles de Catalunya, totes aquelles que vulguin, hi col·laborin. Si no m'equivoco, aquest any n'han participat 200 escoles i crec que els han arribat vora 1.000 contes. O sigui, una bogeria, moltíssims. I bàsicament això, el que tenen la finalitat d'incentivar la literatura infantil i fer que la imaginació voli. Llavors, de tots els contes que reben, en seleccionen 20, que són els 20 guanyadors, i amb aquests 20 contes guanyadors, després la Pilarín Vallès fa una il·lustració per cadascun d'aquests contes i llavors ho recullen i fan un llibre que després venen a la botiga de l'obra social de Sant Joan de Déu, crec que és, que tenen una botiga, no sé si és física o virtual, ara aquí no estic convençuda, i llavors venen aquest llibre amb totes les il·lustracions. I llavors el que fan des de l'organització dels premis és que marquen la temàtica. I aquest any la temàtica ha estat la diversitat. Llavors les escoles reben les indicacions i de quina manera han d'escriure, perquè poden ser contes d'autoria individual, és a dir, que un sol infant l'escrigui, o contes com en xarxa, que siguin en grup, que potser n'escriguin dos o tres. Ai, que guai, estic veient que estan per aquí també les meves companyes de les de l'hoquei. Bon dia a totes. Doncs això, llavors, suposo que... Mira, crec que va ser la Juliana Canet, que va llegir un dels contes que era en grup, que era d'uns infants de primer de primària, i jo, per exemple, tinc un conte individual. Llavors suposo que depèn molt potser del curs, de l'infant, de com l'escola s'organitza. Llavors, aquest any, amb tota la situació del confinament i del Covid i tal, han decidit adaptar-se una mica a la situació i han fet una mica com aquestes coses de fer una gala virtual. I des del 15 de maig fins al 3 de juny, cada dia, es llegeixen un dels contes guanyadors. I al final, el dia 4, fan una superfesta virtual que la faran des del canal de YouTube de l'obra social de Sant Joan de Déu, si no m'equivoco. Després us ho reviso i us ho deixaré per les històries, com per fer una mica la cloenda de tota aquesta celebració. Així que, si voleu, després de tot aquest rotllazo que us acabo de fotre, llegeixo el conte i després, si us sembla, el comentem una mica. Mira, el tinc per aquí obert. Jo crec que ja he donat una mica de marge, sí, ja són prous. Doncs us el vaig a llegir. El conte que a mi m'ha tocat es titula Soc capaç, sota el pseudònim de Spike. I l'autor és el Iu Viola Morera, que és de l'Escola Pia de Balaguer. I diu així. Em queia la suor per la cara. La Kira m'aguantava i m'ajudava per poder avançar. M'enlluernava la llum del sol que reflectia a la Torre Skytree i entrava per la finestra del centre de rehabilitació del Tokyo Kyusai Hospital. Encara no em podia treure del cap perquè aquell dia se'm va acudir posar el peu dins el forat on hi havia un King Mukade. L'atac d'aquell centpeus verinós em podia haver causat la mort.
A casa, acabava de dinar i vaig anar a l'habitació a raspallar-me les dents. De tornada al menjador, la copa de campió del món d'aikido del meu pare em va servir de mirall per veure com se li entristia la cara en veure'm caminar amb la pròtesi de la cama. La padrina Hiroko se'l va mirar i li va dir: «No són les flors més boniques les que donen els millors fruits». La mare em va acompanyar al gimnàs del pare per saludar els meus companys d'aikido. Com que era el primer dia després de l'accident, la padrina també ens va voler acompanyar. En arribar-hi, a la porta vaig fer el gest de tornar enrere en veure el meu pare entrant als meus companys sense mi. Se'm va entristir el cor. Però la padrina em va aturar i em va dir: «El viatge més llarg comença amb un primer pas». En arribar-hi volia entrenar amb ells, però el meu pare no ho va voler. Li feia por que em fessin mal, ja que no em veia com una més. Ara em veia diferent i dins meu no ho acceptava. Vaig parlar amb la padrina, li vaig explicar que necessitava sentir-me bé, que no volia que la meva petjada fos la d'una persona incapaç. I em va dir que si volia, podia. Fer-ho sense el pare va ser dur. Però vam buscar un altre entrenador i vaig seguir aprenent aikido adaptant-me a la pròtesi. Jo sabia que ho podia fer, tenia aptituds i podia aconseguir-ho. Un dia, el meu pare va venir d'amagat a veure com entrenava, com m'esforçava i es va adonar del seu error. Em va explicar que la seva decisió no era fruit de la desconfiança en mi, sinó de la por perquè em fessin mal o no pogués tolerar la frustració. Em va demanar perdó i em va dir de tornar al seu gimnàs per preparar el campionat. El pare estava preocupat i no sabia si posar-me a entrenar amb els meus antics companys o fer-ho sola. Ho va consultar amb la padrina, que era molt sàvia, i ella li va dir que entrenant amb els altres n'aprendria més i em sentiria com ells, que els reptes compartits no són tan grans. El pare tenia dubtes de com reaccionarien els companys i la padrina li va dir: «La pluja és un problema només pels qui no es volen mullar». Després de mesos entrenant, d'amics solidaris que em van ajudar en tot i de mesos en què el més difícil va ser deixar-me ajudar i acceptar la diferència, va arribar el dia del campionat nacional. El vàrem guanyar. Estava molt satisfeta de tot el meu esforç i havia de donar les gràcies a totes les persones que em van ajudar a superar-me i a aconseguir la fita. Abraçats amb el pare, li vam dir a la padrina Hiroko que el nostre equip havia estat el guanyador. I ella ens va dir: «El mar és gran perquè no menysté els rierols». El meu equip va guanyar, però no es parlava del triomf en si, sinó d'haver-ho fet amb un membre de l'equip sense una cama. El record i la petjada d'aquella victòria va ser l'acceptació de la diferència i la superació. Vaig deixar el trofeu al menjador de casa, al costat de la copa de campió del món del pare. Havia estat capaç i no ho oblidaria. Què us ha semblat? No sé si ho he dit, però el IU és de la categoria de cicle superior, és a dir, que deu fer 5è o 6è. Doncs a mi la veritat és que la primera vegada que el vaig llegir, que l'he llegit unes quantes vegades com per tenir-lo clar i no equivocar-me, em va agradar molt. Però sobretot a mi em va agradar molt les intervencions que fa la padrina. O sigui, com el Yu va voler reflectir, suposo que va voler, no sé, com transmetre que a vegades quan tens un moment fluix necessites una figura externa que sigui com el teu pilar i que vegi la llum quan tu no la veus. I no sé si us hi heu fixat, però durant el conte, estic veient que tots dieu que molt bonic, que us ha agradat molt, la padrina mola, sí, és que la padrina mola molt. Durant el conte la padrina fa com aportacions, així com amb frases potser una mica místiques, però com que de cop volta tenen un missatge molt bo. I a mi la que més em va agradar, la que més, no sé, em va com captivar, és l'última que diu quan ja guanyen el campionat i estan abraçats al pare, i diu: «El mar és gran perquè no menysté els rierols».
No ho sé, em va semblar molt bonica. Em sembla que... No sé, trobo que totes les paraules són boniques en aquesta frase, possiblement perquè el mar a mi m'encanta i llavors em va com captivar, però trobo que és una figura molt ben trobada, la de la padrina, sí. Que bé, estic veient que també us ha agradat, me n'alegro molt. La veritat és que em feia molta il·lusió poder llegir un dels contes perquè a mi m'encanta escriure i m'encanta fer contes i de fet de petita jo recordo quan anava a la primària i arribaven els Jocs Florals per Sant Jordi que em tornava boja a casa escrivint poesies, escrivint contes, o sigui, m'inventava unes històries que de fet sempre utilitzava els meus pares i a la meva germana com a conillets d'Índies i els hi llegia i els deia, què us sembla, què canviaríeu? I la veritat és que quan em van proposar de llegir-ho doncs em va fer molta il·lusió per això, perquè em vaig imaginar una mini Dèlia il·lusionada escrivint un d'aquests contes i que de cop i volta algú li llegís per Instagram i seria molt xulo. Així que em sembla molt guai que se celebrin aquests premis i que incentivem l'escriptura des de ben petits. Crec que és molt xuli. No ho sé. Veig que teniu... A veure, hi ha per aquí preguntes, a veure si és en relació a això. Que bé, que guai. Doncs res, si voleu fer algun comentari més, teniu algun dubte sobre els premis, també podeu anar a l'Instagram, que és @solidaritat_sjd, si no m'equivoco. De fet, està etiquetat en les meves històries d'ahir. Després us ho deixaré aquí també perquè pugueu donar un cop d'ull als altres contes. I a veure si el dia 4 ens connectem totes a la gran festa que faran des del seu canal de YouTube i així doncs donem cluent aquesta gala ajustada amb aquesta situació del Covid. I si voleu el llibre, doncs ja ho sabeu, després podreu tenir un recull amb les il·lustracions de la Pilarín que són superboniques. I res, ho deixo fins aquí. El tanco ja i espero que us hagi agradat molt i que hagueu gaudit d'aquest conte. Una abraçada superforta a totes. Adeu!